Benvinguts a Des de Descompte, el programa d'esports de Berkà Televisió. Al programa d'avui anem a parlar amb Jordi Richard, un jove esportista de la ciutat al qual la muntanya és la seva passió. Forma part de l'equip d'alpinisme de la Comunitat Valenciana i aquest any ha rebut el Premi al Mèrit Esportiu de la Gala de l'Esport de la ciutat d'Algemesí. Jordi, benvingut al nostre programa. Un plaer. Moltes gràcies, Carles. Jordi, en primer lloc, m'agradaria que parlarem de l'equip d'alpinisme. M'agradaria, en primer lloc, que ens contares un poc com comença a formar part d'aquest equip. Val, bueno, el tema de l'equip d'alpinisme ve un poc a la movida per sorpresa, no? Jo escalava i feia activitats pues, per a mi, disfrutava amb els amics, tal, i un dia vaig coincidir amb un xic que estava allà amb l'equip, no? I escalarem junts i tal, veiem el nivell i em va animar, no? A dir, Jordi, jo crec que podries entrar dins de l'equip. I, bueno, vaig un poc investigar una mica i tal, i al final, bueno, vaig ficar en contacte amb el tècnic i li vaig passar el currículum esportiu, tal, no sé què, bueno, al final, arrel d'això, vaig poder entrar a l'equip. Imagina que faran falta uns requisits un tant exigents per a formar part d'aquest equip, perquè, segons tinc entès, sou 6 joves valencians els que formeu part d'aquest equip. Sí, bueno, al final fan una selecció, no, de tota la comunitat valenciana, els 66 membres que representen a la comunitat valenciana, no? En el tema d'alpinisme, escalada, i etc. Les activitats. Sí, bueno, tens que tenir un currículum esportiu i passar les proves, no? Que et vegin ahí motivat, amb ganes i tal. Aquestes proves que les que estàs parlant, en què consisteixen? En un dia d'escalada, generalment. Ara amb els tècnics, fer vies llargues, fer esportiva, que te vegin un poc soltura, tècnica i tal. Experiència, no? Que al final es veu en seguida. I m'agradaria que ens explicaràs un poc, una vegada formes part d'aquest equip, imagina que tindreu una activitat al llarg de l'any que s'haurà de cobrir, i m'agradaria que es parlaràs doncs, en què consisteix aquesta activitat que feu. Sí, bueno, al final la finalitat de l'equip jo crec que és aconseguir que els joves puguem aprendre d'una manera més ràpida, no? Que fem és, quasi cada mes, fem una sortida. Pues una sortida, potser anem a Gredos, a Madrid, una altra anem a Catalunya, a escalar, una altra anem al Pirineu, a esquiar, una altra X, no? I a cada eixida es tracta un tema, com pot ser escalada clàssica, escalada deportiva, tal, i ahí anem aprenent i millorant, no? I sempre, bueno, ahí ha que anar supermotivat i a tope per a donar el 100% de tu, no? Ja que és un privilegi poder estar ahí. Has parlat que hi ha com diferents tipus d'escalada. Jo que soc un poc que no conec molt aquest tema, per a que ens explicaràs un poc aquests diferents tipus d'escalada, en què consisteixen. Sí, a veure, d'escalada trobem des d'escalada boulder, no? Que és l'escalada sense material tècnic, com poden ser cordes, cintes i tal, que és amb un craspa d'una colxoneta i escalar algun bloc, no? Això amb l'equip no ho practiquem. Practiquem escalada deportiva, que sí que és una escalada ja amb cordes, cintes, arnesos i tal, de vies des de 20 metres fins a 40-50 metres, per ficar-te un exemple, amb xapes, equipat, supersegur, tal. Després treballem més, a lo millor, escalada de vies llargues. És una escalada de parets de 100, 200, 300 metres, 400 metres, en les quals ja entren tècniques més avançades o diferents, no? Ja no hi ha seguros, generalment, i tal, és un altre tipus. I contes un poc pues, la finalitat de formar part d'aquest equip, contes un poc al final quina és la finalitat, que imagina que serà obtindre a persones que puguen aconseguir uns reptes més complicats per a la gent que practica normalment aquest esport. Bueno, sí, al final jo crec que es basen un poc, veuen a joves motivats, amb ganes, que poden tindre un poc d'eixida, i bueno, els donen una formació de forma gratuïta generalment, no? I els motiven per a que segueixin avançant, que segueixin ahí el futur que ells volen elegir, no? Que realment és, jo crec que generalment tots som gent que ens agrada i ens encanta la muntanya i volem seguir aquest camí, no? Clar, penso que potser el que es busca és continuar com uns referents, sobretot valencians en aquest cas, per a seguir promocionant aquests esports de muntanya que poden ser potser un poc més minoritaris. Sí, pot ser, sí, això és. Canviant un poc de tema, m'agradaria parlar de la gala de l'esport. A tu et guardonaren en el sector de mèrit esportiu per l'escalada de vies de dificultat de 6 i 7. En primer lloc, que ens valorés un poc la importància que una institució com l'Ajuntament reconegui els esportistes locals que realitzen esports com el que tu practiques. Sí, jo la veritat que estic totalment agraït del reconeixement, no? Tampoc m'ho esperava. I sí, bueno, al final el reconeixement, a part del número, no? d'escalar de sextos a sèptims i tal, jo crec que és més per l'evolució, no? Per on vaig començar amb el CAMA, el Club Col·lectiu d'Algemesí, no? d'Esport,
I estic superagraït d'haver començat allí i tal, i bueno, gràcies a ells vaig poder seguir formant-me, no? Estem parlant de que són vies d'escalada, si no m'enganye. Conta'ns un poc aquests números que hem sentit, el 6A i el 7E, en què consisteixen aquestes vies i quines són les dificultats a les que s'enfronta l'escalador. Clar, sí, les vies d'escalada, bueno, comencen, diguem, en tercers, quarts, que són vies les quals la inclinació no és molt gran i pots començar a escalar, no? Entrem ja en vies de 6B, 6C, un grau ja una mica més interessant, no? 7A ja comença a ser un grau més difícil, però avui en dia n'hi ha graus fins a 9B, vull dir, avui en dia les generacions estan molt fortes, no? Jo m'amen des de petits. Per això deia que jo, aquests números són de fa un any i és d'escalada clàssica, que és molt diferent la graduació a escalada esportiva que a escalada clàssica, perquè a escalada esportiva tu tens els seguros a la paret, no? Puges, xapes i ja estàs assegurat. A l'escalada clàssica tens que veure tu on pots ficar el seguro, ficar-lo, tal, tens que gestionar molt més, i escalar un sèptima a una escalada clàssica no és el mateix que escalar una esportiva. Però bueno, així i tot no em considero un gran escalador, ni un gran alpinista, ni un gran alpinista, encara em queda molt per aprendre i millorar, no? Però bueno, estic molt agraït per el reconeixement. Encara és una persona molt jove, encara Això n'hi ha és. camí per recórrer. I en aquest sentit, pues, m'agradaria parlar del que és el tema formació. Poc, estàvem parlant d'escalada i introduint aquest tema, m'agradaria com són els inicis, com s'inicia una persona pues, com tu en l'escalada, perquè vivim en el Xemés, un poble que, per desgràcia, no tenim muntanyes, tenim algunes propet, però conta'ns un poc com van ser aquests inicis. Sí, pues bueno, un poc deixant-me fluir, no? Que bueno, vaig començar fent el TECAF, que és un grau mitjà de muntanya, una mica i tal, allà a Vallada. La veritat que m'obri un poc la perspectiva, no? Vaig veure que, bueno, hi hauria un xicotet camí en el qual a lo millor podia treballar de la muntanya, que era el que he mamat des de xicotet i el que m'apassiona, no? I arrel d'ahir vaig trobar un professor i tal, que després del curs em motivà a seguir formant-me i em va descobrir un poc els tècnics esportius, que són els títols per als quals tu pots després treballar de mitja muntanya, escalada, alta muntanya, esquí i tal, tal. I bueno, vaig decidir, no m'ho vaig pensar molt, la veritat. Vaig dir, on es fa això? Al Pirineu? Pues, el Pirineu és un lloc el qual m'he criat, no? També allí molt i vaig decidir anar cap allà. Sí, i començar una vida allí de zero. I contar-nos un poc pues, com es passa també d'estos inicis a llançar-se a vies, com estem parlant cada vegada més complicades, i imagina que encara estàs formant-te per encara fer-ne més difícils. Bueno, la idea és no parar, no? Mentre estigues motivat i hi hagi ganes i tal, és no parar. Sí, jo crec que també un poc és viure amb il·lusió, viure amb ganes i al final la vida t'ho porta, no? Pues gràcies a anar allí de zero, vaig anar amb una mentalitat molt oberta, vaig conèixer a molta gent, molt crac, de la qual he pogut absorbir molt, no? I he pogut fer activitats molt intenses, les quals m'han donat també després dependència per a poder fer les meues, no? I així anava, a poc anar M'agradaria que sense es parar. contarés un poc pues, com van ser els dos inicis en els Pirineus, d'agarrar una persona molt jove, de viure tota la vida al millor en el Gemessi i anar-te'n allí a començar a formar-te i a viure ja en el que és la teua passió. Bueno, jo als 16 anys ja me'n vaig anar de casa, diguem, vaig anar a Vallada a viure i va ser fer aquest curs i ja anar al Pirineu, no? I una vegada allí, bueno, l'institut i tal, et dona les millors facilitats de contactes, de gent que vol compartir pis i tal. I bueno, sense por ni vergonya, al final, com tu vas obert, tu vas de... eres humil i tal, és un poc així, només... al final la gent està igual que tu, no? I vol també amics, vol un poc d'amistat i tal, i al final sense problema, eh? Que al final així solem viure amb la mentalitat de que fora fa por, fora fa... I no, i al final fora hi ha un munt de gent bonica que vol ajudar-te i vol estar amb tu, així, i és fàcil, és Clar, que al fàcil. final aquests esports de que estem parlant és molt important tindre companyia també quan tixes. Hi haurà gent que també li agrada molt Claro. sortir a soles per la pau que sentirà, però també a nivell de seguretat imagina que se sent una persona molt tranquil·la al saber que té este recolzament. Claro, sí, al final per fer senderisme, bueno, no és lo recomanable, però pots eixir a soles, no? Però al final fer una via llarga de 400 metres, 500 metres, que siga estar 12 hores a la paret amb una persona, tens que saber que l'altra persona pot respondre per tu, no? Que hi ha perills externs, que, com pot ser una caiguda de pedra, com una tormenta, tal, i que a tu et passi alguna cosa i dir, uah, tens una connexió amb l'altra persona molt intensa, que igual és una persona que la coneixes de fa mig any, però ja tens més intimitat amb ella, més connexió que amb altres persones que coneixes de més anys, no? És molt bonic.
Sí, parlant un poc de la formació, perquè imagine que serà un factor molt important per a seguir progressant, sobretot quan vols dedicar-te professionalment al sector de la muntanya. Conta'ns un poc com està sent aquesta formació i en què consisteix, perquè clar, no serà una formació típica com qualsevol altra professió. Sí, bueno, per començar una mica ens demanen fer el TDU, que és un tècnic esportiu de muntanya global, general, no? Per agafar una base. I a partir d'ahí ja fas un TE2, que és un grau mitjà, i pots elegir generalment entre quatre rames, que seria mitja muntanya, barrancs, escalada i alta muntanya. També podries introduir ahí els esports d'hivern, com esquí de fondo i esquí alpino. Entonces, d'ahí ja agafes tu el que més t'agrada, no? En el meu cas, pues, jo he fet el TDU, he fet el de barrancs, en el qual he treballat 2 anys de guia i seguiré treballant, de veritat que estic molt content. I ara estic fent el d'escalada, per un futur poder entrar al d'alta muntanya, que és prou més exigent. Conta'ns un poc on estàs formant-te, en quin tipus de centre estàs formant-te. No sé si és un centre especial d'alt rendiment, si és un institut. Conta'ns un poc com és este centre. Sí, són instituts, generalment. M'he format tant a Aragó, al de Benasc, com a la Pobla de Segur, que és a Catalunya. Sí, hi ha més, a Quirolene, al País Basc, o hi ha altres centres. Així, en la Comunitat Valenciana també hi ha. Tema que per tema de dates no em ve bé. I, bueno, que allà al final tinc la meva vida ara, no? Està allí i tal. I són cursos més intensos, més curts, que em permeteixen acabar-lo i poder treballar, no? Així, la Comunitat Valenciana és més llarg, no? El curs, aleshores, no em ve bé. Conta'ns un poc també, ja parlant ja de treball, encara que siguis formant, tu ja estàs treballant, ja estàs guanyant la vida, per dir-ho d'alguna manera, en aquest sector. Ens has contat que estàs treballant de guia de barrancs, també vies ferrates i en grups de rescat. M'agradaria que ens contaves en primer lloc en què consisteix la tasca de guia de barrancs, un poc quina és la funció que tu fas. Sí, a veure, guia de barrancs en principi és portar, bueno, la meva empresa, en general hi ha tipus d'empresa, no? La meva empresa el que fem és portar a gent d'iniciació a reconèixer un barranc, no? A la muntanya, a que si ho passen bé, agafen molts valors importants i disfruten, no? Al final, el barranquisme és baixar per un cauce, per un riu, i allí què trobem? Trobem boigs des de 2 metres a boigs de 15 metres, X, no? Trobem tobogans, trobem sifons, trobem ràpels, trobem diferents obstacles que fan que el client es posi una mica ahí amb tensió i que al final del dia acabi supercontent perquè ha superat reptes, no? Ha superat pors i s'ha vist capaç de fer això, no? Jo crec que és molt bonic si ho mires així. A mi sempre estàs a la natura, no? No sé si d'uns anys cap ací aquest tipus d'excursions o tipus d'activitats en la muntanya ha anat augmentant i cada vegada n'hi ha més demanda també de guies que puguen desenvolupar aquest tipus de tasques. Sí, totalment. Cada vegada hi ha més guies, hi ha més tipus de formacions diferents i hi ha més gent conscienciada a contratar un guia, no? Que jo crec que és molt important. Que antigament, bueno, pues, anaves al club tal, i bueno, ja feies qualsevol cosa amb gent no titulada, que al final corres un xicotet risc, depèn de, no? Que hi ha gent molt bona als clubs, però bueno, si vas amb algú titulat, jo crec que molt millor. Clar, perquè al final la feina d'un guia no sols és dir hem de passar per ací, hem de fer tal tipus de moviment, sinó també és el saber reaccionar en cas d'un incident que puga Clar, ocórrer. No sé si totalment podeu d'acord. contar-nos un poc aquesta funció, com la vigileu. Sí, totalment. Al final un guia, abans de portar un client, té un treball previ, no? De reconèixer el barranc, saber els escapes, saber on tens cobertura, on no tens cobertura, saber un poc gestionar l'aproximació, el descens, i dins del barranc saber gestionar un poc el caudal, per exemple, no? Si va més alt podré fer este bot, l'altre no. Clar, si tu vas d'ací a València, als Pirineus, vaig a fer el barranc de Viandico, per exemple, i vas allí i sí o sí entres, no saps valorar, no saps si les pòzeres estan sifonades, si estan tapades, perquè d'un any a un altre pot variar. Una crescuda, van moltes pedres allà a la poza i se plena. I és que mira, quan ja l'he fet fa 2 anys el barranc, vaig a botar. I és quan es produeixen lesions, no? Un guia al final, abans de tot aquest treball, ja ha anat, ha reconegut totes les pòzeres i sap molt bé com treballar-lo, no? Sempre estar al 100%. Sempre soleu anar per mateixos recorreguts o teniu potser diverses rutes
que controleu. Sí, depèn també dels clients, no? Com t'he comentat, solen treballar amb gent d'iniciació, que si és la primera vegada tenim dos barrancs d'iniciació molt bonicos, molt divertits i opcionables, que és el que ens agrada. Que si alguna persona veu que el bot de 7 metres no el vol fer, tenim opció d'anar per al costat i disfrutar, no? Sí que és de veres que, bueno, altres persones ja venen d'altres anys i pregunten, toca, mira, està fulanito, està Jordi, per exemple, en l'empresa. Vale, pues està en estos clients que vaig fer, el barranc de Barrosa, vale, pues ara un poc més, anem al Trigoñero, anem a un altre, no? Sempre n'hi ha opcions. També valorant un poc el caudal, depèn de la setmana, les pluges i tal, se pot anar a un lloc o a un altre, però hi ha opcions, sí. En aquest sentit, el perfil de client que porteu és una persona que es deixa portar, o també heu tingut casos de gent que va un poc més d'espavilat i vol intentar anar per davant de tu? Hi ha de tot, no? En aquesta vida. I està bé perquè així també aprens de tot, no? Al final, si hi ha gent que ve super oberta i a disfrutar el que tu li digues, el que tal, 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 i hi ha gent que ja ve al principi un poc de prepotent, no? De jo soc barranquista, jo he fet tal, i bueno, li preguntes i quants barrancs has fet? No, dos. I eres barranquista. No me considero jo ni barranquista encara, no? I ja venen ahí un poc i tal. Però al final la muntanya li fica en el seu lloc, no? Perquè al final després entrem dins del barranc i una vegada ja comencem ahí a fer coses interessants, ja comencem ells a anar una mica més arrere i dir, hòstia, vale, que Jordi això s'ho coneix, vaig a fer-li cas, no? Però sempre, bueno, sempre n'hi ha algú que vol apretar una mica, no? Però la muntanya al final li fica en el seu lloc i tots som iguals dins de la muntanya, dins del barranc, tots anem a passar-ho bé, a disfrutar i ja està. Molt bé. També altra vessant a la que et dediques també és al grup de rescat en pistes d'esquí, si no m'equivoque. M'agradaria que em contaràs un poc aquesta vessant, en què consisteix, quina és la teua llavor? Sí, bueno, fa 2 anys, aquest era el segon any que estic de pister a Formigal. Un treball, estic supercontent d'haver aconseguit entrar, és prou difícil i va ser una sorpresa. I bueno, al final allí el que fem és el primer i el manteniment de l'estació, no? Diguem que som els que preparem totes les pistes d'esquí perquè estiguin el més segures possibles per a tota la gent, no? Des de col·locar els palos, les balisses perquè no s'enisca la gent, des de tapar forats, llevar pedres, bueno, manteniment general de l'estació, hasta el tema del rescat, no? Al final hi ha molta gent, pues, que té molts tipus de lesió i estan en llocs una mica delicats i no. La nostra feina és anar, donar uns primers auxilis, baixar-los amb la camilla o amb la moto, el que tinguem que fer, i portar-los a infermeria, no? Treure-los d'una situació perillosa i delicada en la qual, si estiguin més ratos exposats malament, doncs nosaltres anem immediatament, l'agafem i el portem a infermeria, no? Jo crec que és una tasca molt bonica, no? Que té plena. Si t'agrada estar amb la gent i ajudar-la i tal, jo crec que és molt únic. Clar, també si accedeu-vos a gent a llocs perillosos, també serà perillós per a vosaltres, encara que vosaltres controleu més les zones i se les conegueu més. Sí, sí, al final, sí, al final un pister no té que ser un supergran esquiador, no sóc ningú gran esquiador, però sí que tens que controlar una mica i estar 100% segur d'allà on vas, tu sortiràs bé, no? El que no pot ser és que vagis a un rescat i sigues tu un rescatat després, no? Està clar que anem a puestos expostos i a llocs en els quals ens juguem un poc el tipus, no? Sí. Això també és una feina estacional, perquè neu estan els mesos que hi ha. I compta'ns, a nivell de sortides de rescat i tal, teniu moltes al llarg de la temporada o gràcies a quin dia que ser, i si vols poques vegades? Pues bueno, al final no és molt reconegut aquest treball i està molt bé que no sigui reconegut perquè solem fer prou rescats. Perquè, no sé, diria un número, però quasi els 1.000 a la temporada, no? Són molts rescats, al final és un lloc que té molts quilòmetres quadrats, però als quals va molta quantitat de gent, no? En 4-5 mesos, no? I al final molta gent inexperta, molta gent que ja ven lesions, molta gent que es clava en llocs en els quals ens hem dit que no es poden clavar, i bueno, és que jo vaig vindre per ací fa 2 anys, ja, però és que fa 2 anys hi havia neus pols que podies esquilar, ara n'hi ha gel, no? Es clava i tal, i sí que sí que fem molts rescats, la veritat que inclús més que la Guàrdia Civil, no? Vingueren allà una setmana de formació i tal, ens diguem, hòstia, és que clar, així com es concentra tanta gent, treballem molt, però clar, bueno, és molt satisfactori. Per la xifra que m'has dit, al llarg del dia en traureu a varios, pot ser? Entrem a prous, 20, 30, bueno, depèn, no? Al final també Formigal són 4 baixs, no? No és com Jabalambre i tal, que igual és més petit, Formigal al ser més gran, doncs bueno, entra més gent i tal i
Hi havia una curiositat meva, avui, com localitzeu a la gent, perquè com són pistes tan grans, com localitzeu el lloc on la persona ha estat accidentada, no sé si hi ha algun Claro. sistema. Bueno, al final, com està dividit en quatre valls, solem treballar per cada vall un grup de pistes, no? I tens que memoritzar-te i saber-te totes les pistes i tots els escapes d'aquesta zona, no? I després, bueno, sempre estem pegant voltes, estem revisant les pistes i tal. Hi ha vegades que te'l trobes a l'accidentat i ja avises als companys, o hi ha vegades que t'avisen. Com? El mateix company de l'accidentat ha baixat al remontero i li ho ha comentat, no? O qualsevol persona que puja en la cadira i el veu, pues ja avisa el remontero de dalt i ja està. Antigament teníem un número de telèfon al qual tocaven, però s'ha llevat perquè era un poc caos. Contas un poc que els incidents a els que soleu atendre molts són fortuïts per el risc que implica la pròpia pràctica de l'esport, o moltes vegades és el factor d'inconsciència o la pròpia inexperiència de l'esportista, o dir, per els meus collons, tinc que anar per este costat i tinc que anar. Bueno, trobem de tot, no? Jo crec que generalment ningú en fa en maldat ni ningú vol lesionar-se, no? Però sí que és de veres que hi ha gent que corre més risc del que deuria, no? Per què? Pues perquè se'n va a Nochevieja a esquiar, és el viatge del seu any, el seu tal, i vol donar-ho tot, i bueno, igual es clava en llocs en el qual no té coneixement de com estan, no? I sí que és perillós, no? El tema de la neu va canviant molt durant el dia, durant els mesos, i pot ser perillós i, bueno, estar més dur, menys dur, i caure i ser un accident gordo. O inclús coses típiques, com pot ser un, no sé, un esguince, un, no sé, algun lligament trencat i tal. L'ombro és molt típic, no? D'anar esquiant, caure, i l'ombro fora, passa de tot, passa de tot. Sí. No, no solen ser coses molt, molt grans, però, bueno, alguna vegada toca. És veritat, molt típic que el típic que va esquiar i torna un esguince, torna una lesió d'esquí, Claro, que és una de les més típiques que va les coneix. és un esport que al final, hòstia, demana molt de cames, no? I si no estàs entrenat i no estàs ahí posat a córrer, a fer bici, a fer esquí tècnicament, els lligaments, articulacions sofreixen molt, no? I si no estàs acostumbrat a esquiar, estàs la majoria de temps en terra. I tu cabut ahí, pum, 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 pues al final 2 o 3 dies el cos ja està un poc dèbil i és típic, no? Hi ha que anar tranquil i disfrutant. En aquest sentit, pot ser que moltes persones pensen que tant l'esquí o l'escalada o qualsevol altre esport de muntanya, per ser una muntanya, pensen que és més fàcil del que pareix, i moltes vegades aquesta subestimar el perill pot portar-te a un giro de peu, a qualsevol incident, com estàs dient de l'esquí, de que el principiant està caient, està més temps en terra que dalt. No sé tu Sí. com ho valores. Sí, totalment. Jo el que veig molt és que es veuen segurs al estar en un lloc controlat. Em refereix que a l'estar en una estació, no? Hi ha dies que, per exemple, no és aconsejable entrar, no? Hi ha dies que potser hi ha tormenta, hi ha ventisca, hi ha ratxes de 100 km per hora, 110 km per hora, i hi ha llocs de l'estació que estan tancats. Però, bueno, Aramon, pues, deixa obert X llocs, no? Són dies que no tindries que pujar a esquiar perquè estàs jugant el tipus. Però, el mateix, com vinc de València un fin de setmana i ja ho he pagat, o bueno, vaig a pujar, no? I ahí realment estàs jugant el tipus, no? Perquè no ho veus, no tens visibilitat, no saps la neu com estàs, segurament estarà mal, estarà papa, i aniràs allà a trots, pots caure moltes vegades, pots acabar en un lloc, i és quan desapareix gent, tal, i és un poc de marró, no?, per a nosaltres. Això jo sempre dic, bueno, què val més, la teua vida o eixe dia d'esquí, no? Val la pena que te vagis a fer-te una cerveseta, disfrutes del lloc i ja està, i ja esquiaràs un altre dia. En aquest sentit, tot el que hem parlat, tant d'escalada, de barranquisme, de treballs de guia en els grups de rescat, tindràs mil anècdotes d'històries que t'hauran passat. No sé si podries contar alguna anècdota que pugui un poquit il·lustrar-nos Bueno. sobre este tipus de, fi, d'activitats en les que participes. A veure, anècdota. Podria contar a lo millor de la última aventura, que per a mi ha sigut prou important, no? Que ha sigut una nova apertura, una nova via oberta a una paret la qual no s'havia escalat encara en estiu, creguem nosaltres. Hem estat buscant informació i creiem que no. I ha sigut a Otal, a la vall de Bujaruelo, que està al costat d'Ordesa i al Pirineu. I va ser una via de 400 metres, la qual nosaltres tinguérem que elegir el recorregut. I bueno, al final intuirem que a meitat de paret hi ha bona repisa, intuirem, més o menys. I la idea era pujar els 200 metres i fer nit allí i continuar el dia següent dalt, no?
I bueno, començant l'apertura, tot molt bé, tal, buscant sempre el més fàcil i el menys trencat, perquè la roca estava un poc curiosa, no? I el quart llarg, que era abans de la repisa, començar a vindre tormenta i començar a ploure una mica, no? I a ser com... tal. I bueno, 20 minuts, 30 minuts, 40 minuts, i això anava agafant-se, anava agafant-se, anava agafant-se, i bueno, em tocava a mi primer, vaig agafar una variant més senzilla encara, i anarem a la repisa, no? I estarem allí una hora i l'aigua ja havia passat a ser granizo, no? A ser ahí algo més potent. Bueno, no t'ho he comentat, trobarem com un xicotet xet, no sé, algo així, no? Petit, en el qual poguerem clavar dos o tres catxarros, dos o tres ferros, penxar-nos allí i tapar-nos en les esteries que portàvem per a dormir allí tapadets, no? I, hòstia, va ser molt, molt fort, no? Perquè voreta... Ara, això eren 2.400, 2.500 metres d'altura, estàvem dins d'una tormenta totalment, no es veia res al redor, i amb tots els ferros damunt, no? Que farem és deixar la majoria de ferros penxats a uns 10 metres de nosaltres i aguantar ahí, esperar que no ens caiguera un raig damunt de nosaltres i aguantar l'aigua, la neu i tot, no? Que al final estàs a una temperatura molt, molt baixa, a una altitud molt alta i quasi sense roba, tota banyada, tal. I bueno, al final, al cap de dues hores i mitja, es despeja un poc i s'obri, no? I així el sol, i això va ser una meravella, no? Aconseguirem sortir d'ahí. I encara ens dona temps d'escalar un poc. Vam fixar una corda, baixarem, i ja amb un piolet que portàvem i tal, ja farem ahí un petit bivac d'uns 2 metres i mig, així, i dormirem els tres a la repisa. I res, el dia següent ja continuarem, aixecar la paret, tot superbé, i acabarem. Per dalt, però sí, va ser una situació un poc ahí delicadeta, però bueno, molt, molt content, molt satisfet. Contem-nos un poc com és passar una nit penjat en la muntanya, moltes vegades haurem pogut veure en televisió, però estar ahí, què se sent al saber que baix de tu no hi ha res i que depens dels elements? Sí, jo crec que et sents viu, no? Realment és un aprenentatge molt fort de tu realment fins a on pots arribar, no? No estàs competint contra ningú, ni contra la muntanya. Inclús estàs demanant-li que et deixi passar per llocs els quals no ha passat ningú abans i és a veure si tu eres capaç d'atravessar, no? Aquest camí i poder ascendir, no? I sí, fer nit allà dalt va ser molt, molt bonic, una mica tens al principi, però després com va estar cansat i tal, al final dorms molt bé i bueno, jo no sé si guai, jo no sé si dormiria en la situació, però bé. Sí, sí, sí. Entrant ja tancant un poc l'entrevista, m'agradaria, doncs, eres una persona molt jove, portes ja molta formació, però m'agradaria que es contaris un poc d'on doncs, surt tota aquesta passió per la muntanya, perquè com hem comentat, vivim en el Gemesi, no tenim aquest tipus de muntanyes, un poc com t'has sentit tan animat a estudiar tot això? Bueno, em ve un poc de casa, no? Amb tant de mon pare com a ma mare, des de petit ja m'ha anat a fer muntanya, no? Als Pirineus. Tenim allí una caravana a Benasc i sempre pujàvem allí, començarem a fer trekkings, fer picos, fer 3.000, fer vies ferrates, barrancs, rafting, bueno, X activitats a la natura, on jo sempre m'he sentit que era el meu lloc, no? I, bueno, a poc anar veient que el que m'agradava per estudiar no era realment el que em motivava, no? I vas trobar aquest camí i vas dir, això sí. És un poc oscur al principi, no? Perquè no tens referències, no? Si vivir al Pirineu sí que tens més gent coneguda, tal, que mira, és guia, tal, però l'estar així era un poc... Però vaig pensar i vaig dir, jo crec que és el camí, no? Si és el que em fa feliç, per a què vaig estudiar algo que realment... Bueno, crec que t'eixida, crec que tal, vaig a provar, però si no et motiva, si no tens il·lusió, si no tens ahí algo fort dins de tu que et diu tal, no val la pena, crec jo, eh? Des del meu punt de vista vaig decidir jugar-me-la un poc i tirar cap a dalt. I molt guai. Que sí. Bueno, i a través també, vull dir, a través del Cama, eh? Vull dir, els meus pares i amb el Cama també he fet moltes activitats amb ell, que estic superagradit, i he anat escalant, fent espeleologia, fent tal, i bueno, també ha sigut un puntet més de dir, això em mola. Ara, cada vegada estàs més temps en els Pirineus que en el Gemesí. Conta'ns un poc el canvi que notes una vegada vens a passar uns dies així al poble. Un poc, quines són les diferències més grans que notes d'estar en la natura, estar a... Sí, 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 allí, bueno, al final allí et sents més lliure, no? Sense prejuicis, no? Igual de la gent. Dona igual com vestir, que es dona igual el
el cotxe que portes, en la casa que visques, al final tots som iguals, no? Tots som humildes, així sí que és de veres que igual vens i bueno, sí que depèn de com vestisques, depèn de com tal, pues, un poquet tal. Però bueno, estic igual de gust en un lloc en un altre, l'únic que no em sent igual de realitzat així, no? Així vinc, que sí que és de veres que em sent un poc atrapadet, no? Mm. Perquè no puc sentir aquestes sensacions com quan estic a una paret, no? O com estic esfalant, no? Eixa supervivència, així tal. Així m'agrada vindre perquè carregue piles, veig els amics, a les famílies, a la família i tal, i al final em sent molt bé, però per una setmaneta. Uns dies. Uns dies, després ja m'agrada pujar dalt. Ara sí, per anar tancant, has comentat que la falta de referents que qual tenies al principi quan volies dedicar-te a això, m'agrada pues, un poc dedicar unes paraules pues, a qui puc estar veient aquesta entrevista, animar a que, vull, si t'agrada la muntanya, pues, sí que hi ha possibilitats de fer un poc pues, animar a qui, com tu has dit, si és la teva passió i penses que vols dedicar-te a això, n'hi ha camins. Sí, totalment, totalment. Jo crec que és el més important, no? Que al final fiques a pensar, i per ficar-te un exemple, que si a alguna persona li agrada geografia, no? I, però pensa, és que no té eixida, no? És que per què vaig a estudiar geografia si no té tal? A veure, vaig a buscar AD. Hòstia, AD té més eixida. Vaig a fer AD. Clar, però és que faràs AD, no? I quan acabes AD estaràs amb un treball que no t'agrada, que no et motiva i aniràs arrastrant. Si realment t'apassiona geografia, vés a per això, no? Vés amb il·lusió, amb força i motivació que segur que més avant trobaràs. Jo crec que en la muntanya igual, no? És de veres que fa un poc de por. Estar així a casa, en la zona de confort, molt tranquil, en casa els pares, que em fan el dinar, tal, no sé què. Però si realment t'agrada, què perds? És que no perds res. I no és difícil, ni és perillós, ni és car anar allí a viure. Al contrari, és més barat, igual que així. Depèn d'on busques, no? Doncs jo motivo molta la gent a anar i provar. I inclús si volen ficar-se en contacte, jo no tinc cap de problema en que es fiquen en contacte amb mi a través d'Instagram o el telèfon, el que sigui, en el que puc ajudar, jo encantat. Molt bé, Jordi, pues, acabem així l'entrevista. Moltes gràcies per haver estat avui així amb nosaltres i il·lustrar-nos sobre tots aquests esports de muntanya al que estàs dedicant-te. Moltes gràcies a vosaltres. Acomiadem a Jordi amb unes imatges de les seues aventures. Thank you.
Seguim en Des de Descompte. A continuació es deixem a les notícies esportives de la setmana. El pilot de motociclisme Jaume Masià està decidit a lluitar fins a l'últim moment pel títol de campió del Mundial de Motociclisme. L'algemesinenc ha aconseguit dues victòries consecutives als grans premis que s'han celebrat al circuit de Motorland d'Aragó. En primer lloc, el diumenge 18 d'octubre va sorprendre els espectadors amb una sorprenent remuntada que el va situar a la sisena posició. La segona victòria, tan sols una setmana després, Masià va estar lluitant durant la segona meitat de la competició per situar-se entre els tres primers corredors i imposant-se en el primer lloc durant l'última volta. Aquesta victòria el situa en la quarta posició a tan sols 24 punts de diferència d'Albert Arena, líder de la competició. El Mundial es troba en la recta final a tan sols tres grans premis per finalitzar, dos dels quals se celebraran al circuit Ricardo Tormo de Chest i l'últim a Portugal. El club d'handbol Maristes d'Algemesí aconsegueix la seva tercera victòria consecutiva després de derrotar per 30 a 27 al Penya Deportiva del Capritxo a l'enfrontament que es va celebrar al pavelló 9 d'octubre. Els pupils d'Eduardo Palomar van sortir a la canxa amb la intenció de dominar el partit des del primer minut, i així ho feren, ficant-se per davant del marcador i deixant el resultat de 6 a 4 durant els primers 5 minuts. L'avantatge al Lluminó seguia augmentant fins al minut 25, on el resultat era de 16 a 13, xifra que es va mantenir durant els 5 minuts següents, moment en què finalitzava el primer període. En la represa, els algemesinencs sortiren amb molta intensitat, fent un parcial de 6 a 1, augmentant considerablement la renta al marcador. Ja entrant en la recta final de l'enfrontament, els de Rota, d'en Pere Cardona, tractaren de retallar les diferències al marcador, però en acabar el temps reglamentari, el resultat al marcador era de 30 a 27. Amb aquesta victòria, el club d'handbol Maristes d'Algemesí se situa segon a la competició, a un punt de diferència dels Agustinos d'Alacant. La pròxima jornada visitaran el Fertiberia Port de Sagunt, quarts a la classificació. La formació juvenil del Racing d'Algemesí cau davant el València Club de Futbol per 0 a 1 al partit de la Lliga Nacional Juvenil que es va disputar a l'estadi municipal. Els de Roberto Granero rebien en casa el seu rival directe en la classificació i després d'haver derrotat per 0 a 2 al Llevant Club de Futbol, un dels equips forts de la competició. A pesar del bon estat de forma de l'equip algemesinenc, durant els primers compassos de l'enfrontament es va demostrar que aquest no seria un partit fàcil, ja que el València posaren molta intensitat sobre el terreny de xoc des de l'inici de l'enfrontament. El marcador es va mantenir en taules fins al moment del descans i d'aquesta manera va donar inici una intensa segona part on els joves del Racing d'Algemesí tractaren en tot moment de superar la defensa valenciana. Malauradament, va ser al minut 67 quan Àlex Serrano va avançar el marcador per al València Club de Futbol. L'enfrontament va acabar amb el resultat de 0 a 1, sumant la primera derrota en casa per al Racing d'Algemesí, passant a ocupar la sisena posició a la classificació. La pròxima jornada els algemesinencs visitaran el Vilamarxant Club de Futbol, formació que es troba en la quarta posició. El club d'handbol Maristes d'Algemesí ocupa la segona posició a la classificació a la Lliga Nacional, seguint molt a prop als Agustinos d'Alacant. Després de quatre jornades disputades, la formació grogueta ha aconseguit un total de 3 victòries i un empat, fent un total de 7 punts.
A la Lliga de Futbol de Primera Regional, grup 6, l'Algemesí Club de Futbol ocupa la primera posició després de la seva victòria per 0-4 contra el Club Deportiu Apolo. Després de dues jornades disputades, el conjunt roiget acumula dues victòries i cap derrota, fent un total de 6 punts. El Racing del GMSI, pel seu costat, després de perdre davant el Silla Club de Futbol, passa a ocupar la setena posició de la classificació. En dues jornades disputades sumen 3 punts per una victòria i una derrota. Després d'això, acabem així el nostre espai. Moltes gràcies per seguir la programació de Berga Televisió i ens seguim veient en temps de descompte.